Avui us porto un tutorial. I el tutorial de la setmana és... Com obrir un plàtan. Perquè costa molt. A la fruita madura, madura. Un taladro. 2 pinces. I una mica de sal per donar-li gust dolç. Focs d'artifici, uns guants, no fos cas que ens netegéssim, un mando de l'Xbox i... el plàtan. I per fer-ho haurem de viatjar a Hogwarts. No, Workington! Oh! Estic volant! Se m'ha espatllat el número Workington. Sort que el mecànic m'ha deixat l'escombra. Entrem cap a Hogwarts. Ala! M'he deixat les coses a casa. A la meva vareta les faré aparèixer. Turutuc, turutuc! Toma! Comencem! Primer posem sal. Posem les 2 pinces. I apretem l'estart. I fem un forat per introduir els focs d'artifici. I posem els focs d'artifici. Super focs d'artifici. L'encenem. No s'ha pelat! I si amb tot això no s'ha pelat, passem a mà dura. Madura. I si et deixis no es pela, que el donem pel cul. I fins allà el vídeo d'avui.